És una persona de posat educat i verb calmat, però de conviccions fermes i ben definides. Darrere d'una aparent fragilitat s'amaga una dona d'objectius clars i resistència de ferro. Una dona capaç d'arrossegar tot un poble a fer via. Una dona que entusiasma amb les seves propostes. Amb aquestes paraules tan encertades la descrivia la periodista Sílvia Coppolo el passat novembre en el programa El Suplement de Catalunya Ràdio. Poca cosa més hi afegirem, ja que el seu currículum és extensíssim i seria molt difícil condensar-lo en unes poques ratlles. Direm que és de Xerta, a la Gebre, tot i que viu a Sabadell des de fa molts anys. És llicenciada en Filosofia i en Ciències de la Comunicació per la Universitat Autònoma de Barcelona i màster en Filologia Catalana per la mateixa universitat. Tota la seva activitat professional ha girat entorn de la docència i està relacionada amb la nostra llengua. És fundadora de la Plataforma per la Llengua, membre de l'executiva i vocal de la Junta d'Òmnium Cultural de Sabadell, sobretot presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Estem molt contents de tenir la Carme Forcadell entre nosaltres i volem agrair-li la seva presència. Des de fa mesos, força gent dels pobles de la capçalera de l'Anoia, tal com li agrada anomenar-nos un company de l'Assemblea Territorial de Calaf, Pujal, Tassiana, Castellfollit de Ribregós, Sant Pere Salinera, Calonge de Segarra, Sant Martí de Sesgueioles, Calaf i els Prats de Rei, treballem per difondre el missatge de l'Assemblea Nacional Catalana i per ajudar a aconseguir els seus objectius. Ara estem immersos en el procés de recollida de peticions a la campanya Signa un vot per la independència, que vam començar el passat 11 de gener i que anirem continuant fins a assolir els màxims objectius. Ens agradaria que la nostra presidenta ens parlés d'on som dins del procés que ens ha de portar cap a l'objectiu final, com és el d'aconseguir la independència de Catalunya. Hem titulat la seva intervenció Catalunya, un moment històric, perquè intuïm, creiem que és així, que estem en un moment crucial pel nostre poble. Carme, ens agradaria que les teves paraules servissin per consolidar, encara més, la convicció dels que ja ho tenim molt clar i ens ajudessis a trobar més i nous arguments per convèncer els poc convençuts. Ens agradaria que servissin per esvenir temences i dubtes legítims de la gent que es mira aquest procés amb incertesa i recel, perquè potser està influïda pels missatges de la por, de missatges que ens arriben i ens aniran arribant, segurament, cada vegada amb més virulència. I ens agradaria, finalment, que les teves paraules servissin per fer obrir els ulls als que encara no s'adonen que els catalans, tots, amb majúscules, negret i subratllat, necessitem ser els protagonistes del nostre destí com a país si volem subsistir. Gràcies per acompanyar-nos en aquest acte que hem preparat amb il·lusió. Carme, estem frisosos per escoltar-te. Bona tarda. Em molesta molt aquest foco. Sisplau, és que no els veig bé. Podríeu baixar-lo? Moltes gràcies, company. Moltes gràcies. Bé, abans de res vull agrair a tots els que sou avui aquí i també als companys de l'Assemblea de Calaf i dels Prats del Rei i de tots els pobles que has dit, però és que em sap greu, no me'n recordo. Disculpeu-me, és que sou d'aquests pobles, ho hauria d'haver portat apuntat, però és que no porto mai papers. Em sap greu. També voldria donar les gràcies a la Coral i als que ens han recitat els poemes i al Jaume que ens ha cantat. I em permetré una petita llicència. El que ha llegit el poema, el famós poema del Miquel Martí Pol, que ha dit tot està per fer i tot és possible. Tot és possible però no tot està per fer. I hem fet una bona part. Ara encara ens falta una segona part. I això és important, això és important. Bé, jo no us diré res de nou. M'ha demanat que faci moltes coses, que us digui moltes coses, però no us diré res de nou. Per cert, perdoneu, tots aquells que esteu allà, de peu dret, podeu venir aquí, que estic molt sola, aquí la primera fila està buida. Podeu seure, eh?
no els faré pujar, tranquils. Bé, no us diré res de nou, de veritat. Ja veureu que el que us diré, tot ho sabeu. No us diré res de nou. Perquè tots els que som aquí, tots, sabem que enguany és un any decisiu. Ho sabem. És un dels anys més decisius de la nostra història, de la història de Catalunya moderna. I del que fem aquest any en dependrà el nostre futur. Tots ho sabem. És l'any de la veritat. És l'any que haurem de demostrar el que estem disposats a fer per a la independència de Catalunya. És ara. És aquest any. Això ho hem de tenir molt clar. És aquest any. Del que fem fins ara, des d'ara fins al 9 de novembre, en dependrà bona part del nostre futur. I hem de ser molt conscients, que el nostre adversari, l'estat espanyol, és un estat molt poderós, que té molts recursos, té un estat, nosaltres no el tenim, no el tenim. I hem de tenir molt clar que utilitzarà totes les seves armes, legals i no legals, perquè no aconseguim la independència. Això ho hem de saber. Nosaltres tenim el millor recurs que pot tenir qualsevol poble, que és la seva gent. El recurs que té Catalunya som nosaltres, som la seva gent, som el poble, som els que estem treballant per aconseguir la independència. Nosaltres som el millor recurs, però hem d'actuar amb molta intel·ligència, amb molta intel·ligència. Perquè ja coneixem l'estratègia de l'estat espanyol, ja la coneixem. L'estratègia ja fa molt de temps que l'està fent, l'està donant a terme, i cada vegada la pressió social, política i mediàtica serà més forta. I nosaltres haurem de resistir, haurem d'aguantar, però és que en aquest cas, aguantar és vèncer. Aguantar és vèncer. Perquè encara que no ens ho sembli, el temps juga a favor nostre. I estem aguantant, i ho estem fent molt bé. L'estat espanyol ens intenta provocar contínuament, amb unes declaracions molt dures. No només polítics espanyols, també polítics catalans, ens intenten provocar contínuament, perquè caiguem en aquesta provocació, perquè ens distreguem dels nostres objectius. És la seva feina. La seva feina és provocar-nos. A molts d'aquests polítics els paguen per provocar-nos. I la nostra feina és no caure en aquesta provocació. Nosaltres no hi hem de caure. Nosaltres no hem de fer el que fan ells, no ho hem de fer. Perquè nosaltres som la imatge de Catalunya. Nosaltres, quan vam sortir al carrer l'11 de setembre del 2012, vam posar Catalunya al món. Fins aquell moment, quan tu viatjaves pel món, la gent no coneixia Catalunya, coneixien Barcelona i deien que era una ciutat espanyola, i com a molt també, i encara potser més, coneixien el Barça. Però Catalunya no sabien on era. En canvi, després de la manifestació de l'11 de setembre del 2012, i sobretot i especialment després de la Via Catalana, ens coneixen perfectament. Saben qui som. Saben que som un poble absolutament democràtic i pacífic, que volem aconseguir la independència, que volem un estat i que volem votar. Ho saben. Ho saben. I saben que han fet una de les mobilitzacions més importants de la història. Ho saben. I el món ens mira. Ens mira. Està pendent del que fem. Del nostre comportament. I nosaltres som la imatge d'aquesta Catalunya. Som la imatge que han projectat al món. I és la imatge que hem de continuar projectant. Perquè volem que quan declarem la independència, el món digui sí. Són aquella gent
que han treballat tant de manera absolutament democràtica i pacífica que els ha costat molt poder votar i que ara volen que els reconeguem. Aquesta és la imatge que volem que el món tingui de nosaltres i per això no hem de caure en cap provocació. No hem de caure en cap provocació. I sé que costa molt, ho sé, però no hi hem de caure. Nosaltres no hem de perdre ni un segon del nostre temps, ni un gram de les nostres energies contestant cap provocació. Tots els nostres recursos, les nostres forces i la nostra voluntat d'aconseguir la independència. Hem de tenir l'objectiu molt clar. I una altra cosa que intentarà l'estat espanyol, que ja ho està intentant, és fer-nos defallir. Fer-nos creure que no ho aconseguirem. Que això és impossible. Que no ens en sortirem. Que no entrarem a la Unió Europea. Gairebé que si som independents, el món s'aturarà. Gairebé. Tot anirà malament. Aquesta és també la seva feina. És la seva feina. L'estat espanyol ha d'impedir, com sigui, que no aconseguim el nostre propòsit. I el que farà és intentar fer-nos defallir. Perquè mireu, qualsevol objectiu que vulguem assolir, el primer per assolir-lo, per poder-lo aconseguir, és pensar que és possible. L'estratègia sempre ha estat aquesta, sempre. Tota la història de la humanitat ha fet servir la mateixa estratègia. Intenta fer creure que no és possible. Perquè quan una persona pensa, té dubtes, que allò no és possible, quan comença a dubtar, finalment acaba no sent possible. Quan tu et proposes una cosa i creus que és possible, l'acabes d'aconseguir. I a nosaltres ens ha passat. Ens ha passat. Imagineu-vos, 2 anys enrere, el 10 de març del 2012, nosaltres pensàvem que el que ara tenim era impossible. Si ens haguessin dit que 2 anys, en 2 anys, aconseguiríem una manifestació històrica, una via catalana, un govern sobiranista que treballa per la independència de Catalunya, que aconseguiríem tenir data i pregunta de la consulta i un acord de les forces polítiques, hauríem dit, això és impossible. Tots nosaltres ho hauríem dit. Encara que molts ara estem impacients i pensem que no anem prou de pressa, però anem molt de pressa. Fa 2 anys, el que tenim ara ens semblava impossible, però nosaltres ho hem fet possible. El poble de Catalunya ho hem fet possible. Nosaltres fem possible allò que sembla impossible. Perquè hi creiem, perquè tenim força de voluntat. Aquesta força de voluntat és la que necessitarem ara, des d'ara fins al 9 de novembre. Des d'ara fins al 9 de novembre. I per tant, per més que ens diguin que no ho aconseguirem, que és impossible, no els hi hem de fer ni cas. Hi ha molts tertulians, opinadors, periodistes, presentadors, molts comprats. Els paguen per opinar que no ens en sortirem. És la seva feina, fer-nos defallir, fer-nos dubtar. I la nostra feina és ni defallir ni dubtar. I mantenir-nos ferms com una roca. Aquesta és la nostra feina. Ja sé, tots pensem en uns quants opinadors, tertulians, presentadors, doncs sí, són aquests que tots pensem, ho són. I no són els de Ciudadanos, ni els del PP. Aquests no els paguen, perquè aquests ja ho fan de motu propi perquè els agrada i s'ho creuen. Són aquests que semblen sí, però no. Que sí, que jo ja ho veig, que l'estat espanyol no anem bé, però clar, és que és tan difícil. És que clar, és que l'estat espanyol ens hauria de fer alguna cosa. És que clar, doncs són aquests. Són aquests els que ens fan dubtar. Són aquests. No els hi hem de fer ni cas. Penseu que si som aquí,
Si som en el punt que estem ara és perquè nosaltres ho hem volgut. Ho hem volgut nosaltres, ho hem volgut el poble. Perquè vam sortir al carrer l'11 de setembre del 2012 i vam dir que volíem que Catalunya fos un nou estat d'Europa. I a partir d'aquell moment vam engegar el procés. I nosaltres serem els que l'acabarem. Per tant, que diguin el que vulguin. Ni cas, no defallirem. No ho farem, no ens coneixen. Si es pensen que defallirem és que no ens coneixen. No m'ha esperat 300 anys per ara que ho podem aconseguir defallir. De cap manera. Per més que ho intenten. Aquesta és la nostra feina. Haurem de demostrar capacitat de resistència, coratge i valentia. Davant de les provocacions i davant de tots els intents per fer-nos defallir. Ens hem de mantenir ferms. I per més que en diguin, nosaltres hem de ser, mireu, com aquells ases, sabeu? Que tenen la pastanaga aquí davant, que és la independència, i nosaltres cap a la pastanaga, sense fer cas a ningú. És així, per més que ens diguin. Perquè ara la pressió serà insuportable. Serà insuportable, però no n'hem de fer ni cas. Ni cas. És molt important això. És gairebé el més important. Una altra cosa que hem de fer, convèncer els dubtosos. És la feina més important que tenim, convèncer els dubtosos. Hi ha moltíssimes persones que tenen dubtes. I moltes d'aquestes persones és normal que els tinguin. Perquè nosaltres mirem, segurament, mitjans de comunicació catalans, però hi ha molta gent en aquest país que no mira mitjans de comunicació catalans, que mira o Televisió Espanyola, o Telecinco, o Antena 3, o la 4, i ja sabeu quins missatges els arriba. El missatge de la por, de les amenaces i les mentides. I nosaltres hem de combatre això. I com ho hem de fer? Explicant-nos, parlant absolutament amb tothom. Que és la feina que hem de fer. Molta gent em pregunta què puc fer jo per ajudar l'assemblea. I jo els dic, no, per ajudar l'assemblea no, per ajudar el país el que podeu fer és parlar. Convèncer. Els que digueu que tenen dubtes. Companys de feina, amics, veïns d'escala, pares de l'escola, segur que n'hi ha que tenen dubtes. Doncs heu de parlar. I els heu de convèncer. Els hem de convèncer. El nostre projecte és tan il·lusionant, és el projecte més il·lusionador que hem tingut en molts anys. Aquesta il·lusió l'hem de compartir amb aquestes persones. Els hem de fer participar d'aquesta il·lusió. D'aquesta oportunitat històrica que tenim, perquè és una oportunitat històrica. Hi ha molts pocs pobles que tenen aquesta oportunitat, molt pocs, i nosaltres la tindrem. I l'hem d'aprofitar. I els ho hem d'explicar. Els ho hem d'explicar. Hi ha moltes persones, moltes, que tenen clar que en una Catalunya independent viurien millor. Ho tenen clar. Però tenen dubtes emocionals. Per què? Perquè moltes d'aquestes persones o són de fora, o parlen castellà, o han arribat fa poc, i tenen dubtes. Perquè els fa la sensació que si es decanten a favor de la independència, que si voten a favor de la independència, estan traint els seus orígens, la seva identitat, la seva llengua, la seva família. I per tant, racionalment ho veuen, però tenen una barrera emocional que els impedeix participar d'aquest projecte. I nosaltres els hem d'explicar. Els hem d'explicar que no és així. Els hem d'explicar que una cosa és el sentiment de pertinença i una altra cosa és un projecte de ciutadania. Els hem d'explicar que poden sentir-se com vulguen, que no és incompatible sentir-se espanyol i voler la independència de Catalunya. No ho és. No ho és. Nosaltres no els demanem que renunciïn a ser espanyols, ni els ho hem de demanar ni ens ho demanarem. Perquè segurament, si a nosaltres ens haguessin permès ser catalans dins d'Espanya, no seria on som. Si nosaltres volem la independència, és perquè no podem ser catalans dins d'Espanya, no ens deixen. I no tenim alternativa.
I nosaltres no hem de fer amb aquestes persones el mateix que ens ha fet a nosaltres. Això no ho farem. Es poden sentir espanyols, urdus, amazics, com vulguin. Com vulguin. No han de renunciar a res. Nosaltres estem construint un estat del segle XXI, un estat sense renúncies, un estat de tothom. I això us hem d'explicar. Que farem un procés absolutament democràtic i pacífic, i això vol dir acceptació de la voluntat de la majoria, sí, però reconeixement del dret de la minoria. Aquesta minoria, que som nosaltres dins d'Espanya i que no ens han reconegut mai, al contrari, fa 300 anys que estan lluitant perquè desapareguem. I per això som on som. Nosaltres això no ho farem. Tothom pot sentir-se com vulgui. Poden tenir el passaport espanyol, si volen, perquè senten espanyol, que el tinguin, i el català perquè estarem a Catalunya. Això és el que els han d'oferir. Perquè ells, si ens ho expliquem, també volen una vida millor per als seus fills i per als seus nets. I nosaltres lluitem per això, per una vida millor, per un país més pròsper, més just, més democràtic i més lliure. Per això, i ells també ho volen, segur, i us ho hem d'explicar. Els hem d'explicar. Hi ha moltíssimes d'aquestes persones que tenen dubtes. Hi ha moltes d'aquestes persones que la majoria d'aquestes persones, a més són votants del Partit Socialista o d'Iniciativa i són demòcrates com nosaltres, però tenen dubtes. I nosaltres hem d'adreçar els nostres esforços a aquestes persones, a convèncer-les, perquè són dels nostres. Jo visc a Sabadell, i allà, aquestes persones, quan van arribar, van ajudar a construir Sabadell. Van ajudar a fer voreres, a enllumenar clavegueres, barris, des de les associacions de veïns. Són dels nostres, van construir les ciutats. I ara, també, han de ser dels nostres. També els hem de convèncer, també els volem. Perquè aquest projecte és un projecte inclusiu. Els volem a tots. I ells ens falten. En aquest projecte no hi sobra ningú. Algú potser sí, però la majoria no. La majoria no. I això ho hem de tenir molt clar. No hi sobra ningú. És un projecte completament inclusiu. No s'exclou ningú, només s'exclou aquell que es vol excloure. I no permetem de cap manera que ens diguin que és un projecte exclusiu, que no ho és. El nostre projecte és el més inclusiu que ha tingut mai aquest país, perquè nosaltres no preguntem ni quina religió tenen, ni quina llengua parlen, ni quins són els seus orígens, ni com s'ho tenen. Els volem a tots, volem construir un país millor per a tots. I nosaltres considerem català aquell qui vol ser-ne. Quin projecte més inclusiu hi ha que aquest? Cap ni un. Per tant, no permetem que ens diguin que és un projecte excloent. No ho és. No ho és. La il·lusió, aquesta il·lusió col·lectiva la volem compartir amb tothom. I aquesta possibilitat històrica que tenim de construir aquest país millor, la volem compartir amb tothom. Perquè si aquest futur país que estem construint no ho fem bé, serà responsabilitat nostra. No cal que culpem a ningú, ni al govern català, ni al Parlament, ni tan sols al govern espanyol. Serà responsabilitat nostra, perquè no ho haurem fet prou bé. Perquè tenim l'oportunitat de fer-ho millor. De triar les persones que ho puguin fer millor. Aquesta serà la nostra responsabilitat. I compartir-ho entre tots. I aquesta il·lusió i aquesta esperança en el futur és la que hem de compartir amb tothom, amb tots els que viuen en aquest país. Parlin la llengua que parlin i se senten com se sentin. Ho hem de compartir amb tothom. Perquè és un projecte de país. No és un projecte de cap partit, ni del govern, ni del Parlament, no. És un projecte de país. I els països es construeixen entre tots els que hi viuen. I això és el que estem fent. I hem de tenir molt clar
que hem d'anar junts. Precisament perquè és un projecte de país, hem d'anar junts, govern, parlament, ajuntaments i societat civil. Perquè aquesta unitat és la que ens portarà a la independència. I això també ho haurem d'estudiar-ho molt bé, perquè a partir d'ara ens intentaran dividir. L'estat espanyol ens intentarà dividir. També serà una estratègia. Provocar-nos, fer-nos defallir, dividir-nos, fracturar-nos, difamar-nos, insultar-nos, ja ho sabem. Ja ho sabem. Però nosaltres no hi hem de caure. No hi hem de caure. Nosaltres hem de tenir molt clar que som la imatge de Catalunya, com us deia, i que nosaltres no difamem, no menystenim ningú, no humiliem i sobretot diem sempre la veritat. Hem de dir la veritat, perquè aquesta és la imatge que volem. Nosaltres no mentim. Nosaltres expliquem la veritat, el que hi ha. Ho expliquem. No amaguem res. Perquè el món volem que ens vegi. Volem que es vegi com som. I en tot cas, qui provoca, qui insulta, qui desafia, qui menysté, qui humilia, que siguin els altres. Que sigui aquesta imatge que ja està projectant l'estat espanyol. Que ho siguin ells, no nosaltres. Nosaltres som una altra cosa. I això ho hem de demostrar. I per tant, hem de demostrar cada dia que som capaços de no caure en provocacions, de no defallir i d'anar units. I sé que és molt dur. És veritat. Però fa 300 anys que estem esperant aquesta oportunitat i ara la tenim. Ara la tenim i ara no l'hem de deixar perdre, perquè la història no ens ho perdonaria, ni nosaltres tampoc. Nosaltres tampoc. I sobretot a partir d'ara ens començaran a dir que volem la independència per motius econòmics. Ens faran veure davant del món com si nosaltres fóssim un poble insolidari i que només pensa en temes econòmics. Doncs mireu, nosaltres hem de dir que volem la independència per motius econòmics, sí. Perquè volem que s'acabi l'espoli, sí. Per motius històrics, també. Perquè nosaltres formem part de l'estat espanyol perquè vam perdre una guerra, no perquè ho haguéssim decidit nosaltres, el poble de Catalunya no ha decidit mai. Per motius culturals i lingüístics, també. Per motius socials també, però sobretot volem la independència per dignitat. Per dignitat. A un poble que l'han humiliat tant com el nostre, hem de voler la independència, la llibertat per dignitat. Catalunya no pot continuar vivint agenollada amb Espanya. Ha de viure dempeus a Europa per dignitat. Per això la volem. Per altres motius també. Per tant, no deixem de cap manera que ens diguin que volem la independència per motius econòmics. I no deixem de cap manera que ens diguin que nosaltres fracturem la societat. Nosaltres no fracturem la societat, de cap manera. Nosaltres cohesionem la societat. Volem un país millor per a tots. No ens importa la llengua que parlen, d'on venen, la seva religió, les seves creences. Volem un país millor per a tots. Això cohesiona la societat. La il·lusió col·lectiva, l'esperança. Volem participar en aquesta construcció del país. Volem que tothom hi participi. Això és cohesionador. De cap manera trenquem la societat. Aquí l'únic que trenca la societat són els 800.000 aturats que tenim, i això no és culpa dels independentistes. Això sí que trenca la societat. I el que trenca la societat és que tinguem el 50% de gent jove que no pot trobar la primera feina, i això tampoc és culpa dels independentistes. I el que trenca la societat és una llei verd que vol
fer desaparèixer la llengua catalana. Això sí que trenca la possibilitat, la nostra llengua. Una llengua que vam posar i es va aprovar al Parlament de Catalunya. Això sí que trenca la societat. Però els independentistes, trenquem la societat, nosaltres volem avançar nacionalment i socialment. I no permetem que ens diguin que només pensem en la independència i que no pensem en la crisi, de cap manera. Els hem de dir que precisament volem la independència per sortir de la crisi. Precisament volem la independència per sortir de la crisi, perquè aquest país, Catalunya, sempre que ha avançat nacionalment, ha avançat socialment. Sempre, sempre. Necessitem la independència per avançar socialment. Vam avançar socialment als anys 20, amb la Mancomunitat i Prat de la Riba. Vam avançar nacionalment i socialment. I amb la Segona República vam avançar nacionalment i socialment. I l'any 79, amb l'Estatut, vam avançar nacionalment i socialment. I ara amb la independència avançarem nacionalment i socialment. Per nosaltres som les dues cares d'una mateixa moneda. Volem la independència per viure millor. La independència no és un fi en si mateix, és un mitjà per viure millor. Per això la volem. Per això la volem. Perquè sabem, sabem que o tenim un estat que ens defensa, que defensa els nostres interessos, o desapareixem com a poble. No tenim alternativa, no la tenim. No la tenim. No la tenim, cada vegada menys. Ahir, l'última, el Pla Hidrológico Nacional. Ahir, l'última. Un motiu més per voler la independència. I és veritat, jo soc de les Terres de l'Ebre i m'ho sento molt a prop. Però és una altra raó més. És ben veritat allò que van dir que els catalans ni aigua, doncs això, ni aigua, ens la prendran també. Un altre motiu. Volem la independència per viure millor, tots, i ser més lliures. I tenir un estat més just i més democràtic, un estat que sigui nostre. Durant 300 anys, l'estat espanyol ha estat el nostre estat. Ha tingut l'oportunitat de convertir-se en un veritable estat també dels catalans, però no ha volgut. No ha volgut. Durant 300 anys ho ha pogut ser. Ara ja està. Ara ja està. No volem ni tercera, ni quarta via, ni cap via. Volem la via catalana cap a la independència. Només volem aquesta via. El poble, junts ho aconseguirem, i ho aconseguirem sobretot perquè som hereus de moltes persones que ho han fet possible abans que nosaltres. És veritat que nosaltres lluitem i treballem i aconseguirem la independència, és veritat, però si ho podem fer és perquè som hereus de moltíssimes persones, molts patriotes, molts, molts coneguts, sí, però molts desconeguts, molts patriotes desconeguts que durant aquests 300 anys han lluitat i s'hi han deixat la pell perquè nosaltres avui siguem aquí. Hem tingut la sort de tenir uns avantpassats molt generosos, molt, molt, perquè hi ha hagut molta gent en aquest país que ha hagut de renunciar a la seva identitat, ha hagut de viure i morir sense poder dir que era català, molt sense poder parlar català en públic i sense poder penjar, no una estrada, no, una senyera al balcó. Ha viscut i ha mort perquè nosaltres avui siguem aquí. I van ser molt generosos amb nosaltres, perquè ells sabien que no ho veurien, ho sabien, però van resistir, perquè sabien que si ells resistien, alguna generació de catalans podria recuperar la dignitat de Catalunya. I aquests som nosaltres. Som nosaltres. Quina mena de gent seríem, de poble seríem, si podem ser lliures ens estiméssim més continuar sent esclaus. Aconseguirem la independència, l'aconseguirem, perquè ara podem. Els nostres avantpassats no han pogut fer d'uns 300 anys, però ara podem. I l'aconseguirem sobretot perquè ara volem, perquè tenim aquesta voluntat de ser, aquesta voluntat de ser que ens ha fet aguantar aquests 300 anys. Hem tingut un estat en contra, que ha intentat fer-nos desaparèixer per tots els mitjans, però som aquí. I el català es parla més que mai, ho hem aconseguit, ho tenim a tocar, a tocar. Però hem de resistir amb coratge i valentia,
Hem de fer el mateix que han fet fins ara, resistir amb coratge i valentia i no caure en provocacions, no defallir i pensar en tots aquells amics, companys, que segur que en tenim, familiars, que els han conegut i que en aquests moments de joia, d'alegria, pensem en ells. Pensem que no ho veuran. Doncs penseu que el millor homenatge que els podem fer és aconseguir la victòria. I el dia que siguem independents, pensar en ells i pensar que gràcies a ells també ho hem aconseguit. És el millor homenatge que els podem fer. I jo us demano, a tots i cadascun de vosaltres, dels que esteu en aquesta sala, a tots i cadascun dels catalans d'aquest país, que assumeixen la responsabilitat històrica que ens ha tocat viure, que assumeixen que són hereus de tots els que han lluitat per aquest país i perquè avui siguem aquí, que assumeixin el compromís, que es comprometin amb Catalunya, que es comprometin amb el procés i que es comprometin a fer el que faci falta i quan faci falta per aconseguir la independència de Catalunya. Perquè si fem això, si som capaços de fer el que faci falta i d'anar allà on faci falta a defensar els interessos de Catalunya i a defensar el nostre govern i les nostres institucions, aconseguirem la independència. No en tingueu cap dubte que l'aconseguirem. Perquè la nostra força és el poble. Nosaltres som un exemple per al món. Nosaltres hem fet una cosa que se'n diu democràcia de base. Nosaltres aconseguirem la independència perquè ho volem nosaltres. No perquè han volgut els èlits polítiques, no. És que si no haguéssim sortit al carrer l'11 de setembre del 2012 encara estaríem parlant del pacte fiscal. No és que ho volguessin els partits polítics ni els dirigents polítics, no. Ho vam voler nosaltres. I tampoc ho volen les èlits econòmiques, tampoc. Però nosaltres aconseguim la independència perquè ho vol la majoria del poble, des de baix. I això és democràcia de base. Això és democràcia de base, per això som un exemple per al món. I ara, amb aquest tram final del camí que ens queda cap a la independència, amb aquest tram final hem de ser intel·ligents. Repeteixo, no caiguem en provocacions, no defallim, no ens dividim, no ens barallem, anem tots junts, govern, Parlament, ajuntaments i societat civil. I us asseguro que si fem això, aconseguirem honor i glòria per a Catalunya i demostrarem la nostra dignitat al món. Visca Catalunya lliure! Diguem el que no ha dit, volguem dir que ho ha dit tot. Vaig dir una cosa que no us he
tenir. I alguna vegada que dubtareu i voldreu fer algunes preguntes i preguntareu i no us contestaran. Però heu de tenir en compte que hi ha coses que s'han de fer i no s'han de dir. I ja m'enteneu, oi? Sí. Ja està. Real, ningú va preguntar si hi haurà consulta el dia 9 de novembre? Això no ho vol preguntar ningú. Si n'hi ha o no n'hi ha, què passarà? Un voluntari que ho pregunti. Comprendreu que no us ho explicaré ara, oi? El dia 5 d'abril fem una assemblea, no sé si ho sabeu. El dia 5 d'abril fem l'assemblea general a Tarragona i allà anunciarem el que farem l'11 de setembre. No, però ja ens va bé. Sí, sí. Mira, mentre, per exemple, l'estat espanyol sempre està dient que això és cosa de mas, que vagi dient així nosaltres anem fent la feina. Que es vagin entretenint dient que és el cosa del mas i nosaltres anem treballant. Ara imagina't que ens comencés a posar pals a les rodes a l'assemblea. Que deixa'ls, que diguin. Nosaltres tranquils. A veure, ens és igual. Que diguin el que vulguin. Allò de la pastanaga, que diguin el que vulguin nosaltres a la feina. A la feina, és veritat, no ens preocupa qui digui, és igual. Nosaltres ja sabem qui som els protagonistes d'aquest procés. Ja sabem que som aquí perquè ho hem volgut nosaltres. Que diguin el que vulguin, ni cas, ni cas. També algun voluntari li podria preguntar... què... dissimula a veure si algú que ho pregunta, no? Bé, la primera que per contestar segur que dirà alguna cosa sobre el 9 de novembre, però la segona pregunta que m'agradaria plantejar-li també és tot el que hi ha al darrere d'aquestes peticions del signe un vot, com anem, què se'n farà, quan sortirà la llum, per què servirà, el seu moment. Abans hi ha coses que s'han de fer i no s'han de dir, no? No, a veure, el tema de la consulta. A veure, la consulta, què passarà? Què és el que passarà? Doncs no ho sap ningú. No ho sap ningú. I qui us digui que ho sap, us enganya. No ho sap ningú. Nosaltres farem tot el possible per poder votar. Tot el possible. Però heu de pensar que la consulta encara no està ni convocada, no s'ha convocat. Tenim data i tenim pregunta, però no s'ha convocat. Ni tan sols tenim la llei de consultes aprovada al Parlament de Catalunya. Tot el seu camí. És a dir, ara aniran a Madrid a dir-los que no, els diran que no, que facin el que vulguin, allò que diem dels polítics, però aquí s'ha d'aprovar la llei de consultes. Un cop s'aprovi, s'ha de convocar la consulta. Què passarà quan es convoqui la consulta? No ho sabem. No ho sabem. Poden inhabilitar el MAS, per exemple. No? Poden anul·lar l'autonomia, per exemple. Hem de veure quants alcaldes deixen. Quants alcaldes deixen el cens i quants no. Hem de veure si la consulta es pot fer amb unes condicions de llibertat absolutes i que tothom pugui votar de manera lliure i amb totes les garanties. Tot això s'ha de veure, s'ha d'estudiar. Si tot això és així, si el dia 9 de novembre tenim unes garanties plenes de que tothom podrà votar amb garanties plenament democràtiques, es farà la consulta. Si no hi ha aquestes garanties, no. Però és igual, no passa res, perquè d'una manera o altra sempre acabarem votant. O amb una consulta o amb unes eleccions, sempre acabarem votant. I per tant la feina de convèncer l'hem de fer igual. Vosaltres no us preocupem. Nosaltres tenim clar
que d'una manera o altra aconseguirem la independència. Pla A, la consulta. I de moment nosaltres com a assemblea treballem única i exclusivament amb el pla A. Ara, tenim pla B i C i tot, perquè si no el tinguéssim, quina mena d'organització seríem? El tenim, però d'entrada nosaltres anem al pla A, que és la consulta. I un pla B són els 5 no en vot. És un pla B. Recollir moltes signatures per dir, senyors, podeu declarar la independència perquè teniu tots aquests vots. O, és a dir, això és un pla B que l'estem fent. Però en principi nosaltres defensem i treballem pel pla A. Per què? Perquè cara de cara al món és el més clar, que ens dona més raons. Si nosaltres fem la consulta i la guanyem d'una manera clara, no hi ha res a dir. L'endemà mateix han de començar ja converses entre el govern català i espanyol. Si nosaltres fem una consulta amb garanties plenament democràtiques i la guanyem, davant del món això és un argument irrefutable. I l'endemà mateix ja s'han de començar converses a veure com ho fem. Que et quedes tu que em quedo jo. És així de clar. Per tant, nosaltres treballarem per això. Si això no és possible, tenim altres plans, no patiu. I uns d'aquests plans precisament són els que aprovarem a l'assemblea del 5 d'abril. Però vosaltres, tranquils, tranquils, que la independència l'aconseguirem. Això segur. Ara, d'una manera que A, B o C, ja veurem. Quan arriba el moment estudiarem quina és la situació, quina és l'estratègia i decidirem. I moltes coses de vegades no se us diran. Però no se us diran perquè les parets tenen orelles, m'enteneu? I no cal que avancem, no cal que donem pistes del que anem a fer. D'acord? Doncs ja està. Les assemblees locals hem de continuar posant taules al carrer demanant la petició del vot, el signe del vot, o bé ens hem de concentrar ja de cara al 9 de novembre. Hem de continuar traient taules i més taules. Ho hem de fer tot. Tot. Oh, tenim molta feina, és que ser català és molt dur, eh? És molt pesat, eh? Però la recompensa també és molt bona, eh? No em digueu, eh? El dia que siguem independents, què, eh? Quin goig, ah. Per tant, hem d'estar molt contents, hem de treballar molt, però molt contents, perquè la recompensa és molt bona. Perquè nosaltres tindrem la sort, la joia i l'honor d'aconseguir allò que tants i tants i tants milers de catalans han pogut veure. I només per això hem d'estar contents. Per tant, però hem de treballar. Hem de recollir signatures perquè és el pla B i hem de treballar per la consulta perquè és el pla A, està claríssim. Hem de convèncer cadascú de nosaltres, hem de convèncer a un. Les dues, clar que sí. Que no ho feu tot ara, no teniu, a fora teniu una paradeta del signe un vot i jo aquí estic fent allò perquè convenceu, doncs ara ho estem fent tot, doncs això. Això. Bé, doncs poder sí que anem acabant l'acte. Havíem pensat dir alguna cosa més, però penso que només hi podríem afegir un concepte, una paraula, una mica també per complementar el que deia la Carme, i és que tot això que estem fent de voler la independència és perquè som una nació, som un poble que té una personalitat, una identitat pròpies, una identitat que es va formar ja des de molt antic, amb una llengua, amb unes institucions, amb unes constitucions que van ser arrabassades en el 1714 i que ara volem tornar a recuperar, volem tornar a reprendre. Fins aquí només del que volia dir, quedo amb això, no m'allargo més. Sí, però que no vull quasi acabar aquest torn sense agrair molt profundament totes les col·laboracions que hem tingut en organitzar aquest acte, a les corals, als recitadors, als bons amics calafins i regidors d'aquesta sala que han posat en marxa tots els recursos de què disposa aquesta sala, també al casal de Calaf que ens ha posat a la nostra disposició tantes sales
com hem demanat. No sé si hem descuidat alguna cosa, segur que sí, però abans d'acabar del tot d'aquest acte, sí que voldria fer un comiat que servissi també com a expressió d'agraïment a aquesta casa per les facilitats que ens han donat, i ho voldria fer parafrasejant una frase, un petit fragment que es diu molt sovint en aquest escenari i que poc més o menys va així una mica arreglat i adaptat a les circumstàncies. I és aquell moment en què hi ha un personatge que diu: em penso que no cal dir que estem disposats a seguir tot allò que ens proposarem. Visca Catalunya!